Hola, què tal? Molt bona nit. Uns 2.500 joves participaran al programa d'oci saludable o sí, organitzat per l'Ajuntament. En aquesta segona edició s'oferiran 60 activitats alternatives al consum de drogues. Us ho expliquem tot seguit abans altres temes destacats d'aquest dimecres 14 de maig. El carrer de Badajoz estarà 8 setmanes tallat per les obres per substituir un tram de 180 metres del col·lector de formigó. Les alternatives al trànsit són els carrers de Salamanca, Cantàbria i Pontevedra. El CD6 de la UPC lidera un projecte europeu per millorar el diagnòstic de càncer de pell. Els seus investigadors estan desenvolupant una tecnologia innovadora que ha d'evitar les intervencions innecessàries. Ja és al carrer la quarta anyada del vi blanc Martialis. Se n'han fet 2.260 ampolles, totes embotellades sense procés de filtratge. Per primer cop, el vi s'ha embotellat a Can Morral i la distribució arriba a Barcelona. El Terrassa continua preparant la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la segona divisió B per al partit del diumenge contra el Linares Deportivo. El club agarenc farà descomptes als aficionats que no són socis i que acreditin estar en situació d'atur. A més, el Terrassa convida al futbol base de tota la ciutat. Ho expliquem en uns minuts en una actualitat que ens porta també a parlar dels canvis en l'organigrama tècnic del club Natació Terrassa. Jordi Murió es converteix en l'home fort de la secció de natació. Aquest dimecres també ens porta a parlar, entre d'altres temes, de futbol sala. Després de 34 anys, el futbol sala Bonaire desapareixerà quan acabi la temporada. L'Ajuntament de Terrassa va posar en marxa l'any passat la primera edició del programa OSI. Aquest any torna una nova edició d'aquest programa adreçat a joves de la ciutat, ple d'activitats prou atractives per allunyar-los de les drogues. Uns 2.500 joves participaran al programa d'oci saludable organitzat per l'Ajuntament de Terrassa. Es tracta de la segona edició de l'OSI, que ofereix activitats de caire lúdic i formatiu que promouen un estil de vida saludable entre els joves. Aquest any el cicle inclou una seixantena de propostes diverses entre esportives, culturals i formatives. El programa proposa activitats alternatives al consum de drogues, fomentant actituds positives que enforteixin les pròpies xarxes de relacions dels joves de la ciutat, promovent la participació, la responsabilitat i l'adquisició i consolidació d'habilitats socials i personals. La major part de les activitats s'han integrat en el programa Districte Jove, mentre que altres s'han vinculat al Pla de Formació en el Lleure i al Bauman Lab, tots tres programes estables del Servei de Joventut i Lleure Infantil. També dins del programa OSI, i com ja es va fer l'any passat, el Servei de Salut i Comunitat durà a terme una intervenció específica de prevenció del consum de drogues i reducció dels riscos associats a aquest consum durant les nits de la Festa Major de Terrassa i diferents festes majors de barri, instal·lant estands informatius amb assessorament presencial als espais oberts d'oci nocturn més freqüentats de la ciutat. El mateix es va fer durant el concurs TAM de músics emergents el passat mes d'abril. El carrer Badajoz, al barri de Montserrat, estarà tallat al trànsit a partir d'avui durant dos mesos. Avui han començat les obres de manteniment i millora del clavegueran. Un cop acabin aquestes obres, s'actuarà en altres punts de la ciutat també per millorar el clavegueran. Aquest dimecres han començat les obres de manteniment i millora del clavegueran al barri de Montserrat. Els treballs obligaran a tallar el carrer Badajoz en gairebé tot el seu recorregut durant 8 setmanes. Les alternatives al trànsit són els carrers de Salamanca, Cantàbria i Pontevedra. El projecte preveu substituir un tram de 180 metres de col·lector de formigó i la reposició de les escomeses i embornals. Més endavant, el 5 de juny, començaran també les obres de manteniment i millora del clavegueram als barris del centre i torrent de Pere Parres. En aquest darrer, el motiu és la degradació d'un tram de 90 metres entre el carrer Francesc Oller i el carrer Monturiol. L'import previst a les obres és de 59.000 euros. Una actuació similar és la que es farà al carrer Sant Quirze per les mateixes dates. En aquest cas, s'haurà de tallar el carrer entre els carrers Topeta i Puignovell. Dos espais a la cruïlla de la carretera de Castellar rebran el nom de plaça del Mas Isar i plaça del Mas de Mosterol, respectivament. Una petició veïnal ha estat l'origen de posar-li nom a aquests dos espais de la ciutat. Plaça del Mas Isern. Aquesta és la nova denominació per l'espai que es troba entre la intersecció del carrer de la Castellassa amb la carretera de Castellar.
Aquest nom es remunta al 1210 i és que Mas Isern era el nom que rebia la masia de Can Molló. Jordi Ballart, alcalde de la ciutat, ha signat el decret que valida les darreres propostes de la Comissió del Nomenclàtor d'Espais Públics de Terrassa, reunida el passat 18 de març. L'origen d'aquesta sol·licitud arrenca d'una petició veïnal que volia donar el nom de Can Molló a alguna de les places a la cruïlla de la carretera de Castellà amb els carrers de Balaguer, Tàrrega i de la Castellassa, tots ells al districte 6. Però el nom de Can Molló ja està assignat a un altre espai contigu. L'espai situat a la intersecció de la carretera de Castellà i el carrer de Tàrrega és el que ha rebut el nom de plaça del Mas de Mosterol. Aquest nom, o bé Mas de les Mosteroles, és el que rebia la masia de Can Molló fins al 1440. La Comissió del Nomenclàtor d'Espais Públics de Terrassa, òrgan assessor de caràcter consultiu de l'alcaldia, és qui s'encarrega de proposar noms adients per als espais pendents de denominació. També modifiquen els existents si és necessari. El fiscal que porta el cas Mercuri demana 2 anys de presó i 6 d'inhabilitació per a l'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, i el seu germà, i també el regidor Paco Bustos, l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Elena Pérez, i l'exsecretari d'organització del PSC, Daniel Fernández. Se'ls acusa per la contractació d'un alt càrrec del tripartit per un lloc de treball com a arquitecte de l'Ajuntament de Montcada, modificant el criteri de selecció. En el sumari consta que Fernández i Bustos haurien mantingut converses telefòniques amb l'alcaldessa. Aquesta hauria rebut pressions dels aleshores dirigents del PSC per contractar una persona que en el concurs no havia aconseguit la puntuació més alta i, per tant, no era l'escollida per la plaça de l'Ajuntament. El fiscal també demana una multa de 108.000 euros als acusats per un delicte de tràfic d'influències. Arran de les imputacions, Fernández va deixar la secretaria d'organització del PSC i Bustos va dimitir com a alcalde de Sabadell, tot i que, com el seu germà Paco Bustos, també imputat, manté l'acta de regidor sense cap atribució de govern. Donem pas ara a les notícies relacionades amb les eleccions del proper diumenge 25 de maig, comicis per escollir els representants i el president del Parlament Europeu. El PSC no ha faltat a la tradicional cita de campanya electoral al Mercadal. Els socialistes han muntat una carpa a la confluència de l'avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera, on diversos membres del partit han repartit clavells i fulls informatius. Per al PSC, aquestes europees són uns comicis en què es juga 2 models de fer política, el de les retallades de la dreta o el de les mesures socials que aposten per l'estat del benestar. És el que ha dit el primer secretari del PSC al Vallès Oest, Amadeu Aguado. Del que aquí se'n faran lectures, a Europa seran conseqüències, i les conseqüències és les polítiques de la Merkel, el Partit Popular i la dreta, o recuperació de l'estat del benestar, l'Europa social, l'Europa que tots volem. És simplement això, i la gent a l'hora de votar ha de tenir molt clar què es vota a Europa. I el que anem a votar, el que anirem a votar és què volem, quin model d'Europa volem, d'Europa, l'Europa de les retallades o l'Europa del benestar. Per Aguado, en aquesta campanya no té sentit el debat sobiranista perquè no és el que es debatrà al Parlament Europeu. Allà tindran aquest debat? Convergència tindrà un debat sobiranista amb Ciutadans a Europa i Unió el tindrà amb el Partit Popular? No ens enganyem ni ens deixem enganyar. A Europa no es vota res més que el model de societat que volem. I en aquest sentit és el que intentem mobilitzar a les persones. El PSC fa una crida a la participació el 25 de maig i recorda que les polítiques que es dicten des de Brussel·les tenen conseqüències directes als ciutadans de Catalunya. Les presidentes del Partit Popular Català i del País Basc, Alicia Sánchez Camacho i Arantxa Quiroga, han visitat aquest dimecres Terrassa per participar en un acte de campanya electoral. Hi han irromput, tal com ja havien anunciat, membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que han protagonitzat un escarni silenciós. El nombrós grup ha seguit la comitiva del PP en rigorós silenci, mantenint les distàncies per protestar contra els desnonaments i reivindicar el dret a l'habitatge. A Sánchez Camacho i Quiroga les han acompanyat representants locals de la formació en un passeig pel centre de la ciutat, durant el qual han demanat el vot per al Partit Popular a les properes eleccions europees del 25 de maig. És el vot que garantirà que no hi haurà fronteres, que no hi haurà aduanes,
que ningú ens traurà d'Espanya i que ningú ens traurà d'Europa. I crec que és molt important que aquesta campanya es visqui un clima positiu, un clima de pedagogia per explicar els nostres programes electorals i que es garanteixi, com fa el Partit Popular, un programa de convivència i d'unitat amb la resta d'Espanya. Sobre les declaracions fetes pel socialista Ramon Jáuregui de dissoldre les Corts i reformar la Constitució, les dirigents populars han menystingut la proposta i l'han qualificada d'oportunista i electoralista. Que están buscando sacar un conejo de la chistera ante una situación complicada desde el punto de vista electoral, porque creo que no ofrecen nada a los ciudadanos que pueda hacer ver que el voto al Partido Socialista en estos momentos sea un voto útil. Y bueno, pues creo que además hace un flaco favor, porque aquí no se trata de ocurrencias, se trata de tener un proyecto para España, un proyecto para todas las comunidades autónomas y un proyecto sobre todo para poder influir en Europa. L'acte ha finalitzat amb una trobada amb militants i simpatitzants en un cèntric local de la ciutat. Reconquerir l'Europa social, l'Europa que somiàvem. Això és el que pretén Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa a les eleccions del 25 de maig. Per capgirar l'actual situació, recuperar els drets perduts i eixamplar-los fins i tot, les persones han de situar-se en l'epicentre en comptes dels mercats i els poderosos. Iniciativa planteja un pacte social europeu. Els estats membres haurien de destinar un 20% del seu PIB a la lluita contra la pobresa i l'exclusió social, un 6% a educació i un 2% a la infància. Aquest és el càlcul que sabem que permetria cadascú des d'allà on parteix i des d'allà on és poder fer polítiques que frenessin l'exclusió, que promoguessin la formació i que avancessin cap a una Europa sense desigualtats. Els ecosocialistes també volen portar a Europa una directiva per frenar la pobresa energètica. D'aquesta manera es prohibiria als països tallar els subministraments per no poder pagar-los i s'exigiria a les grans companyies ser corresponsables d'aquest problema. Finalment, la coalició Roig-Verda pretén desenvolupar un mínim vital garantit, que tota la ciutadania comparteixi uns estàndards de renda, alimentació, habitatge, subministraments bàsics i educació. Els diners, diuen, han de sortir d'una reforma fiscal més justa que reequilibri la riquesa, acabant amb els paradisos fiscals i deixant d'injectar diners als bancs. El campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa està treballant en una nova tecnologia que ajudarà els metges a diagnosticar amb més encert els possibles casos de càncer de pell. I és que pràcticament el 90% dels casos de càncer de pell s'operen sense necessitat. 8 de cada 9 casos de càncer de pell es diagnostiquen de manera equivocada i s'operen sense necessitat. Ara un projecte europeu liderat pel Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes del campus de la UPC a Terrassa, conegut com a CD6, estudia com millorar les tècniques de detecció mèdica i alhora ser més eficients en l'àmbit sanitari. Un equip d'investigadors està desenvolupant una tecnologia innovadora basada en aplicacions fotòniques que ha de permetre ser més específics i evitar les intervencions innecessàries. Però no han de treballar en aquesta via la millora de la diagnosi, però per una altra estem també treballant en noves eines òptiques per millorar el procés quirúrgic en el qual s'extirpa el càncer de pell en els pacients. De manera que és molt més fàcil ser més precís i generar menys ferida en els pacients que s'extirpen i a la vegada estan segurs que eliminem totes les cèl·lules malignes. L'objectiu és posar aquesta tecnologia a l'abast dels professionals sanitaris per dur a terme els tests en pacients reals. El projecte té un pressupost de 4,7 milions d'euros. Intervenen hospitals, empreses i centres de recerca d'Espanya, Alemanya, França i Itàlia, entre ells l'Hospital Clínic de Barcelona. És un projecte gran, ens impliquen dos o tres tècniques de les que tenim experiència dintre del CD6 i que, per tant, està requerint una mica el desenvolupament ara a temps complet perquè necessitem desenvolupar els prototips que posteriorment s'han d'implementar a les clíniques. L'objectiu del projecte és col·locar les 4 o 5 tècniques que hem seleccionat per detectar millor el càncer de pell i construir un prototip conjunt que s'integrarà i que es provarà en dues clíniques, una a Espanya, que és el Clínic, i una a Itàlia, que és un hospital de Mòdena.
Una de las particularidades es que las técnicas que se están implementando tienen un cost relativamente reducido y podrían ser de gran abast y de fácil acceso para dermatólogos y otros especialistas. El proyecto Diagnoptics tiene una durada de 3 años y está previsto que doni los primeros resultados l'any 2016. Ara fa 30 anys es feia a l'estat espanyol el primer trasplantamiento de cor. L'operació va anar bé, però al poc temps el pacient va morir. A l'any següent, una dona terrassenca, Victoria Hernández, era intervinguda quirúrgicament a l'Hospital Sant Pau de Barcelona, on va rebre un nou cor. Ens ha explicat a Canal Terrassa Vallès la seva experiència. El 1984, l'equip de cirurgia cardíaca de l'Hospital Sant Pau, encapçalat per Josep Maria Caralps i Rafael Pedró, realitzava amb èxit el primer trasplantament de cor a l'estat espanyol. Malgrat tot, 9 mesos més tard, aquesta fita es veia truncada per la mort del pacient. Un any més tard, l'1 de maig del 1985, Victoria Hernández, veïna de Terrassa i nativa d'Àvila, era intervinguda a l'Hospital Sant Pau. La paciente que patía una cardiopatía dilatada rebía un cor. Llavors pensé que érem els primers. Yo soy la número 6. En el archivo soy el número 6. Vull dir, llavors érem els conejillos d'Índies. Per mi, aquest bon doctor, el doctor Carles Primer, és un déu a la terra. Tan professional com d'això. Sempre m'han tratat... Era la primera dona, saps? La primera dona de... Tots eren homes, allà només hi havia jo. Tot i veure's amb certes limitacions, avui, 29 anys després d'aquell 1 de maig, Victoria Hernández és la pacient més longeva després de passar per una intervenció com aquesta. Bueno, un antes y un después. Pensa que sortir de l'hospital vas tornar a la vida. És que allà a l'Hospital de Sant Pau, perquè estava coronariés, estava connectada amb màquines. Vas tindre paro cardíaco, eh? Porque estaba allá, si no, no estoy explicando ahora. Ahora, 29 años después y seguint amb els controls pertinents, la Victoria está más que agraïda per aquella intervención y per aquel cor que va rebre. Això li ha permès criar els seus fills i nets i es sent molt satisfeta. D'aquesta manera, el Terrassa Futbol Club vol encoratjar la seva afició perquè animi l'equip en els dos partits contra el Linares. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Doncs sí, un vídeo que va elaborar Pere Segarra, el jugador del Terrassa, que no va entrar a la convocatòria en el partit contra el Cerdanyola i que d'aquesta manera, des de dins del vestuari, que viuen aquest transcendental eliminatòria contra el Linares. De fet, el primer cop per a l'eliminatòria contra el conjunt andalús, el Terrassa està fent tot el possible perquè hi hagi una gran entrada a l'Olímpic. A més dels preus que vam informar ahir, de 5, 10 i 15 euros, el club farà un descompte a l'entrada d'aquells aficionats que no siguin socis i que acreditin estar a l'atur. El preu serà de 5 euros en lloc de 10. El Terrassa, però, va molt més enllà i ha convidat a tots els equips de futbol base dels clubs que pertanyen a l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca pel partit de diumenge. I és que ser el jugador número 12 a la graderia serà clau perquè es calcula que de Jaén vindran uns 300 aficionats. El Club Natació Terrassa ha presentat aquesta tarda la nova junta directiva sorgida d'un procés electoral que ha acabat amb la designació de Rafael Clares com a president pels propers 6 anys. Clares ha subratllat que vol impulsar un model de creixement sostenible i a la vegada obrir una nova etapa a la secció de natació. Per això, el club ha fitxat a Jordi Murio, entrenador d'alt rendiment, amb una llarga trajectòria professional per substituir Eduard Vera com a encarregat d'aquesta parcel·la. Murio, que va ser entrenador de Mireia Belmonte als seus inicis, també s'encarregarà de tasques del que fins ara havia estat director tècnic del club, Josep Lluís Salvador. El nou director del programa aquàtic ha vingut amb l'objectiu de fer reformes importants. Amb l'afany que han tingut ells, amb buscar-me i l'interès que han tingut, era impossible dir que no. Per mi, com més aviat marxi, millor. Però vull marxar que això hagi fet un canvi global d'estructures, amb els tècnics
coordinar-lo més, fer un engranatge més bo. Males notícies pel futbol salagarenc. El Boneira desapareix després de 34 anys d'història. Així ho ha fet oficial el club aquest mateix dimecres en un breu comunicat on ha assenyalat que a final de temporada explicarà els motius d'aquesta decisió. A la tercera divisió nacional, però, encara li queden 3 jornades. El passat diumenge, el conjunt d'Oriol Puigdomènec va perdre per 6-3 a la pista del tercer, al Futsal Mataró. Un partit que els del Maresme van dominar còmodament i que el Boneira va poder maquillar en els últims minuts amb gols d'Arjona i Xavi Mata. Els terrassencs, penúltims, ja havien perdut la categoria la setmana passada. Dissabte arriben la visita de l'Arenys de Mar, un equip que s'està jugant la permanència en aquestes darreres jornades. El bàsquet gaudeix de més bona salut. Tant Club Natació Terrassa com Sant Pere Solmania busquen continuar una temporada més a la Copa Catalunya. Després de l'última jornada de la fase regular, els dos equips ja saben quins seran els seus rivals a la promoció de descens, Vendrell i Sant Adrià. El Club Natació Terrassa ha finalitzat 11è del grup primer de la Copa Catalunya masculina de bàsquet després de guanyar per 74-72 al Club de Bàsquet Prat en l'últim partit de la fase regular. D'aquesta manera, el conjunt de Vicente Gómez tindrà a priori el millor creuament possible en la promoció per evitar el descens de categoria. El seu rival serà el Vendrell, 14è del grup segon i amb el factor pista a favor. El primer partit de l'eliminatòria serà aquest diumenge al Pavelló del Bonaire a 8:15 de la tarda. Els agarencs van haver de suar de valent per derrotar un adversari que s'estava jugant en aquest partit no baixar a la primera catalana directament. Els visitants van dur la iniciativa en el marcador durant tota la primera meitat, arribant-se al descans amb un avantatge de 3 punts, 30-33. La imatge del Natació no va canviar gaire la represa. La irregularitat del seu joc va provocar que el Prat arribés a tenir 10 punts de diferència, 45-55, al final del tercer quart. Van ser en els últims 10 minuts quan els terrassencs van aconseguir mostrar-se més sòlids en defensa i encertats en atac per acabar guanyant de 2 punts. Per la seva banda, el Sant Pere Solmania va perdre per 85-57 a la pista del CC i ha acabat 13è al grup segon de Copa. El seu rival en la promoció de descens, amb el factor pista en contra per als agarencs, serà el Sant Adrià. L'Esfèric també va sumar la derrota en el seu últim partit a Copa, perdent contra el Martorell per 77-54. A la primera catalana femenina, triomf del club Natació Terrassa a Vilanova en una intranscendent penúltima jornada per l'equip de Jordi Associats. En canvi, la Jet B va perdre amb el Sant Nicolau i encara ha de saber quin lloc ocuparà en la promoció per la permanència. Treballada victòria del Club Natació Terrassa a la pista del Samà a Vilanova. Aquí va superar el passat diumenge per 45-53, sumant així el segon triomf consecutiu. El conjunt de Jordi Associats és setè al grup 1 de la primera catalana, quan queda només una jornada per al final de la fase regular. Les agarenques no van trobar l'encert necessari en atac durant els dos primers quarts, però sí van fer un partit molt seriós en defensa. Això les va permetre manar el marcador tot el primer temps. A la represa, 10 punts aconseguits per Anna Vidal de forma consecutiva van ser claus perquè el Natació pogués obrir una distància que acabaria sent decisiva en el desenllaç del partit. Diumenge, les terrassenques tancaran la Lliga rebent a casa el Sant Just, penúltim classificat i que ja ha baixat de categoria. Per la seva banda, la Jet B va caure per 48-58 amb el Sant Nicolau de Sabadell i continua ocupant la 14a posició. L'equip de Jordi Segura va tenir molts problemes per superar la defensa visitant, tot i que el seu treball en defensa li va permetre arribar amb opcions de victòria en el tram final del partit. Només en els darrers minuts, el Sant Nicolau va acabar sentenciant. La Jet B visitarà diumenge la Seu d'Urgell per enfrontar-se al Sènior B del Cedis, que el precedeix a la classificació. L'objectiu de les agarenques no és un altre que aconseguir una victòria per més de 4 punts, per tal de fer-se amb el bàsquet Averes particular i així acabar en 13è lloc, que li permetria tenir un millor creuament en la promoció per a la permanència. Per la seva banda, l'handbol Terrassa continua lluitant per l'ascens a la Lliga Catalana, tot i que a l'última jornada els resultats no van acompanyar. El conjunt de Xavi Font va fer els deures i va derrotar diumenge per 28-26 la Salle Bonanova B, al pavelló de Can Llofresa. Però la victòria no li ha permès retallar les distàncies amb les places d'ascens. Ara mateix l'equip agarenc continua ocupant la cinquena posició amb 36 punts, a 2 del tercer classificat, el Sant Martí Adrianenc B, que acompanyaria el Granollers segon i el Sant Vicenç primer a la Lliga Catalana. Queden només 2 jornades perquè acabi la Lliga i l'handbol Terrassa està obligat doncs, a guanyar els seus partits. El primer serà aquest dissabte a la pista del Cardedeu, equip que lluita per no baixar de categoria.
Gran ambient de futbol americà el que es va viure diumenge a Can Jofresa en la final de la Lliga Catalana Júnior, i és que el conjunt agarenc de la Tisana Reds es va adjudicar el títol català després de vèncer els Pioneers de l'Hospitalet per 16-14. Els terrassencs van començar malament, encaixant un 0-7, però un touchdown del quarterback Cesc Garcia i el seu receptor Biel Folk va col·locar el 7-6 en el marcador, resultat amb el que es va arribar al descans. Els Pioneers van tornar a agafar la capdavantera en el segon temps, però el Reds van saber neutralitzar l'avantatge en els darrers minuts, empatant a 14. Quan el partit anava a camí de la pròrroga, un safety de la defensa terrassenca va acabar donant el campionat. A més del títol, Juan Ruiz, del Reds, va ser designat MVP del torneig. Doncs acabem amb un apunt només de waterpolo, perquè Laura, ara mateix el Natació Terrassa perd 8-5 a la piscina de Sant Sebastià. Recordem que és la primera partit de la final del playoff pel títol de Lliga, la divisió d'honor masculina de waterpolo, contra l'Atlètic Barceloneta. Ja es veia venir que ja... Sí, encara queda uns minuts, difícil, però no? Ho té difícil, ho té difícil. A veure aquí, a veure quan vinguin a la Natació. La setmana que ve. Gràcies, Joan. Vinga, vinga, fins demà. El vi blanc Martialis comercialitza ja la seva quarta anyada. Nascut el 2010, el projecte vol recuperar la tradició vitícola del Vallès Occidental i, en aquest cas, d'Ullastrell, un poble molt lligat, altres temps, amb el vi de qualitat. La quarta anyada del vi blanc Martialis ja és al carrer i plena de novetats. Per primer cop, el vi s'ha embotellat a la mateixa propietat on hi ha plantats els ceps, la masia de Can Morral, al límit del terme entre Abrera i Ullastrell. D'aquesta anyada se n'han fet 2.260 ampolles, totes embotellades sense procés de filtratge, una altra de les novetats juntament amb la distribució per primer cop a Barcelona. El vi Martialis és un vi blanc procedent del raïm de la varietat Macabeu de ceps de 60 anys de la vinya d'en Xesc del celler de Can Morral. Té una criança de 4 mesos, un 50% en dipòsit de ser inoxidable, un 30% en bota de castanyer i un 20% en bota de roure francès. Diferències respecte a l'any passat. L'any passat ens vam sorprendre perquè vam aconseguir un vi amb un greix, amb una densitat sorprenent per ser una Macabeo. I aquest any ens hem sorprès perquè, com podeu veure, hem aconseguit un vi possiblement el més equilibrat, on tot està ben integrat. Agafar el raïm aquí a 300 metres i portar-lo aquí i començar a elaborar. Això és fonamental per fer un vi. Cosa que no podíem fer abans. El Xavi ha fet un esforç per tenir el celler a punt i el que no havíem fet fa 3 anys, aquest any l'hem pogut fer aquí. Amb la consolidació d'aquest vi, Ullastrell reivindica el seu passat vinícola i fins i tot fa una crida a recuperar-lo. No sé si es va ser agosarat el que us vaig a dir, però per què no pot ser un segon priorat? Tenim aquí el vi, tenim l'entorn, tenim les seves característiques, doncs per què no? A la llarga, aquí a Ullastrell, hauríem de tornar a veure aquestes costes, a tornar a fer vinya i tornar a fer vi, perquè té garantia de qualitat. A banda de la novetat de l'embotellament sense filtratge a la mateixa finca, la presentació del Martialis ha dut altres sorpreses. Xavier Morral, Artur Martínez i Rafa Blanco han anunciat l'ampliació de la família del Martialis. D'una banda, l'aparició al setembre de dos nous vins procedents d'unes vinyes de Somoll i Xarelo de 80 anys. De l'altra, un nou vi negre 100% ull de llebre que s'ha fet de forma experimental. Els qui l'han provat diuen que és molt més que acceptable. Això sí, només n'han fet una bota. Fins aquí l'informatiu nit. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per ser-hi un dia més. Us hi esperem demà. Que vagi molt bé.